Roig, ho va fer molt bé, a Josep Sans el Grillo, a la meva parella, Maria Ariño, i, bueno, res més. Gràcies a tots i a Lluís Anguilla també. Possiblement enguany tenim actes més íntims, més senzills, que no costen tants de diners, perquè la disponibilitat econòmica que teníem en la regidoria és la que és i ens hem tingut que adaptar a aquesta situació. També contem enguany, per exemple, el dissabte dia 20, quan començarà el segon festival de la Mar de Circ, el festival de teatre i circ de carrer, que l'any passat va ser un festival que vam començar entre les regidories de Turisme i Cultura. Hem de dir que enguany, si no hagués sigut per la regidoria de Turisme, no hagués pogut ser possible. És a dir, el treball entre les conselleries crec que funciona i està tapant això, perquè en aquest cas tots vostès saben que la regidoria de Cultura va patir una reducció del 45% en el pressupost anual, i per tant, perquè consideràvem i n'hi ha altres prioritats en el poble, i per tant el que han pogut fer és això. Estem molt satisfets. Jo agrair, com sempre, a la tècnica i a totes les persones que l'estan ajudant a que la llum de la lluna sigui possible, perquè han sigut elles les que han anat completant aquesta programació i sense les quals elles no seria possible que avui presentéssim això. Per tant, començarem el dimecres dia 17. Com és habitual, el dimecres és un dia on solen començar en exposicions, i la primera serà una que porta per nom de Geometria Urbana, de José Conceptes, que també és la persona que avui ha fet enguany el cartell, que serà en Publiconceptes, aquí en el carrer El Pilar,